Aquest any són 3 els centres que participen al projecte Cultura Emprenedora a l'Escola. A les experimentades Montserratina i Can Palmer se suma l'Enxaneta, que hi participa amb una cooperativa. Nosaltres som la cooperativa Anxa Club i la nostra padrina és la Montse. Els productes que vendrem són els posagots, els plats de decupé, els anells de filferro, diferents mides i diferents colors i l'espelma decorada, tot reciclat. Des de l'Ajuntament em van cridar per formar part d'aquest projecte d'Escola Emprenedora i em va fer molta il·lusió poder compartir amb els nois de 10 anys la visió de com formar una cooperativa i com neix una empresa i què hi ha darrere de tot això que a vegades sembla tan fàcil. I sobretot em va fer molta il·lusió veure les ganes que posen, la il·lusió que tenen i els productes tan xulos que estan desenvolupant. Amb 2 cooperatives cadascuna, les escoles Montserratina i Can Palmer completen el projecte que té com a objectius incentivar la creativitat, la innovació i l'emprenedoria entre nens i nenes de 5è de primària. El que té de valor és ensenyar als nens que com cooperant poden sortir les coses endavant. L'objectiu és crear una cooperativa per fer un producte, això és la manera d'introduir-los tant en com fer coses cooperativament, com col·laborar, com treballar, com prendre decisions, perquè han de decidir des del producte que han de fer a com s'organitzen i sobretot que a més tindre referents, com és el cas de les persones que fan de padrins i padrines, que són persones que han portat a la seva vida professional a empreses, que han treballat, que han tingut èxits, però que també han tingut fracassos i els ensenyen a poder sortir endavant i és una manera d'aprendre també a la vida. Cultura Emprenedora a l'Escola és una iniciativa impulsada per la Diputació amb la col·laboració de l'Ajuntament i enguany arriba a la seva 3è edició.